Bienvenidos al Presupuesto Cero, un programa de radio que, inexplicablemente, sigue en antena. Nos gusta este grito ahí en esta canción. No lo hacemos nosotros porque nos saldría un gallo como el de Manel en Eurovisión, así que es mejor aprender de la gente y no repetir errores. Hoy es día 8 de junio, están escuchando Presupuesto Cero aquí en Radio Cornellá. Pueden comprobarlo si vienen directamente al estudio, porque estamos aquí precisamente en el estudio en directo en estos momentos, cuando la gente está tranquilamente en casa escuchando la radio o haciendo otro tipo de cosas mientras escucha la radio, que también es muy bonito y se puede hacer. Son dos cosas compatibles en todo momento. Hoy tenemos un programa lleno de cosas, de calor no, porque ya por fin tenemos el aire acondicionado aquí activado en el estudio. Es un gran regalo de nuestro técnico después de muchos meses, a quien saludamos, porque es el tío más importante aquí del programa. Sin él no podríamos hacer nada, así que saludamos a Marc. ¿Qué tal? Bueno, ¿qué vols demanar-me, ja? Bueno, la pilota ja saps que unes entrades per Fórmula 1 o la IndyCar o Le Mans, no sé, ja no sé on va Alonso. Bueno, per l'any que ve veurem. Ya veurem. Bueno, saludamos también al resto del equipo, que aunque a veces no se les escuche, pues están ahí trabajando y haciendo sus cosas. A Yolanda García, a Pepe Parra, a Isa Sánchez, a Natalie Gómez, a David Amador, que tendremos enseguida aquí dando, como siempre, la brasa. Es un chico pesado, siempre está aquí, no desfallece nunca. Y un servidor, Tony Jiménez, que hasta casi las 11 de la noche estaremos pues un buen rato de radio y pasándolo muy bien aquí en Cornellá, una ciudad que nos acogió y que próximamente estará de fiesta, y también nos dará a nosotros un poco de fiesta, así que la próxima semana no podremos escucharnos, pero estaremos a la siguiente, así que será un pequeño impasse. Vamos avisando para que luego la gente no nos diga que, oye, que no hay programa el día 15. No, es que estamos de fiesta con toda la gente aquí de Cornellà. A ver si alguien se invita a algo. Ya lo tiramos aquí en antena. Jo estaré treballant tot el dia. Ja aviso per si no va per mi, ja aviso. No ho diguis, que estas cosas se escoltan. Nos pueden escuchar y también casi seguir en múltiples facetas, en redes sociales, en Twitter. Aquí nos pueden escribir, comentar, decir lo que sea. Estamos abiertos a cualquier tipo de opinión, mejor si es favorable, pero se puede decir un poco de todo con el hashtag PZ647, digo yo, 45, esto ya fue hace 47, tenemos que ir actualizando. También en Facebook, donde también nos movemos de tanto en tanto, escuchar la radio en el 104.6 para el que esté aquí más cerca, o también en la web de Radio Cornellà, que también es muy fácil, entras en Google, pones Radio Cornellà, radio en directo, y ahí salimos, es decir, estamos aquí los jueves dándolo todo. Y si eres más moderno y te quieres bajar la aplicación, pues estamos encantados de que la bajes, porque entonces irás más rápido, nos escucharás casi siempre y será más fácil estar en contacto con todos los oyentes. Somos así de majos, no sé qué más nos falta, Marc, aplicación, Facebook, Twitter, la web. ¿Instagram? Instagram no tenemos, ¿no? Tenemos webcam, que no es lo mismo. Sí, webcam sí, que desde la semana pasada está penjat a YouTube. No somos muy instagramers, pero lo dejamos ahí. Oye, casi que nos vayamos ya por la noticia, iba a decir noticias. No, hoy es la gran noticia. ¡Mentira! Atención, llega el podio informativo de la jornada.
Y es escuchar esta música tan ochentera, noventera, no sé de qué año es realmente, y entonces ya dices, es la entrada triunfal de David que dice, ahora es el momento, a mí no me pongas canciones raras, a mí méteme algo de los 80 y 90 si quieres que dé el callo. Y ya está, ya entró y dijo, es la mía. Què tal? Què tal? Molt bona nit, Pues sí, bona nit y calurosas nits. Sí, fa molta calor, acabo d'arribar amb el metro, Haver cogido un poquito justo, Però tot bé, no, diverses... És el mundo del periodista, del comunicador... mundial. Del comunicador que no es chusquero. Sí. Tío que... Chusquero, quina gran paraula, El sargento Chusquero. Chusquero, no somos chusqueros. No vam fer la mili, de fet, no? No. Per què serà? No. El Marc no, perquè era més jove, i tu i jo... Jo vaig ser el primer any, que ja no era obligatori. Què, tio? No m'estranya. M'havia de tocar per 12 dies, perquè era l'últim any, però al final van dir, va, este és más tontos que pague. No, tampoc és això, però bé, van dir, mira, a fer ràdio, que esta gente solo sirve para eso. Para eso, y aquí están, que no se les ve la cara. No, està bé que no es vegi gaire, tampoc, Però no por nada, hablava per mi, Pod informatiu, Arribo en el rovell de l'ou, Arribes a la notícia. A la notícia, de fet, és una notícia perquè ens ha trasbalsat molt, sobretot perquè ens afecta a tu i a mi, Toni, no tant al Marc, però atenció perquè és una cosa molt fotuda, és una cosa que ja comencem a tema per la nostra integritat física si això s'estén, perquè atenció, han matado a 5 calvos en Mozambique para usar sus órganos en rituales. Tiene el pelo muy alto, es bonito. En tu pelo tengo yo el cielo, en tus brazos el calor del sol, en tus ojos tengo luz de luna y en tus lágrimas sabor. Qué bonito, això és com una cúmbia d'aquestes que li agrada al Messi, ¿no? Imagino, que no es la cumbia real, No sé si le gusta esta en concreto, pero igual, sí. Però ens agrada la que ha triat Marc, Ford, perquè... Mira, però és que és cumbia argentina, ¿no? Sí. Me hace gracia porque que en 4 horas solo ya ha conseguido encontrar esta canción. Home, no, la veritat és que l'hem avisat una mica tard, Fa res, 3 minuts, com aquell que diu. Està seleccionada expresament, ja, súper del estilo. En tu pelo tengo yo, Bueno, vamos a hablar de pelo, sí. O de la escasez de pelo. Sí, los calvos están sufriendo ataques en diversas poblaciones del mundo. Tony, ¿qué está pasando con los calvos? Al menos 5 personas con calvicie han sido asesinadas en las últimas semanas en Mozambique para extraerles, ojo aquí al dato, los órganos y utilizarlos en rituales tradicionales. Esto, tradicionales satánicos, debe ser. Sí, porque tradicional será su país, ¿sabes? Es una... Bueno, aquí ves a saber si en Cornellà hay algún tipo que tiene manía a los calvos y... Algo de pelo tenemos aún, por tanto, aún no somos asesinables, ¿no? Bueno, no sé por qué esto de los órganos, dicen que, bueno, que toda persona con calvicie tiene oro en la cabeza. Esta es la creencia popular en ese... También había otra creencia popular, ¿sí?, a la que siempre nos podemos acoger, que es la que te da más virilidad. Sí. Eso hace que, por el tema de las hormonas, y que, bueno, sexualmente seas una máquina. Puto amo. Mira Bruce Willis, claro. Mira The Rock. Mira, ¿quién más? Vin Diesel. Vin Diesel, por ejemplo. Por ejemplo, que es un tipo que a las mujeres pues les encanta, ¿no? Y bueno, no sé. Bueno, a mi me gusta Vin Diesel també. I per què no pot agradar als homes també? Clar que sí. A tothom. Vin Diesel és l'hombre. És el que feia aquell de XXX, no? Sí, home, el Marc em mira encara rara, no? Vin Diesel, home, que fa pel·lícules d'acció. Jo només conec el Simploma 95. Què diu? Només conec el Simploma. No t'ho dit? Això és de Pepe Parra. Pitjor. Vin Diesel de 95 aquest octanos. És el primer curs de Pepe Parra. Sí. No, bueno, arribis al quart, parlem. El millor es el loro negro. Hay que decir que los asesinatos por los que han sido detenidas 2 personas se produjeron en distintos distritos de Milange y Morrumbala. O sigui, en la provincia de Zambezia, que es un sitio que Marc me ha estado ahí comentando, diciendo, yo estuve ahí varios años, ahí y tal, y
Hem parlat amb una persona de Mozambique fa anys. ¿Ah, sí? La Pantera de Mozambique. La Pantera. Eusebio del Benfica, el mita. Un crack, un Sí, crack. sí, Bueno, sí. por lo visto los dos sospechosos fueron vistos por otros ciudadanos cuando desenterraban en un cementerio un cadáver de un hombre calvo y lo decapitaban, lo que permitió su detención. ¿Qué pero... dices? ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Por qué estas cosas? Claro, pero Bueno. el tema es que empezaron sustrayendo cadáveres de calvos y acabaron matando calvos. Eso es como el rollo psicópata, el niño que empieza matando animalitos y de mayor pues pela a gente que no veas. Cuidado, calvos del mundo, porque si tenéis oro en la cabeza, como creen algunos, puede ser que corráis peligro, ¿eh? No, yo me voy a poner crecepelo. Dicen que va muy bien el vodka no para bebértelo, sino para rociártelo por la noche, porque el vodka no huele, y dice que te quita la grasa, que la seborrea y todo eso que provoca la pérdida, la caiguda del cabello. Hay que decir que uno de los calvos más famosos y guaperas, que muchas chicas dicen, ay, a mí es que este tío me pone, vamos a decirlo. No, chicas y chicos, claro. Vamos a defender, pues eso, la parte esta masculina. Sí. Y hay que decir que, por ejemplo, Jason Statham es uno de los... Bueno, tío, parte aquí la pana. Yo tengo un compañ de feina que se parece mucho a este tipo. ¿Ah? Sí. Y también liga como él. Hombre, sí, claro. Tiene éxito entre las féminas. Claro, bueno, tiene pareja, ¿eh? ¿Y qué? Hoy en no, día... pero sí, no va. No es pero és clavat, ligue. És el Jason Statham, com hem de dir-li? Statham... Bueno, és el català, el Jason català. No el Jason de Viernes 13, que este era otro. Y ya está. Vamos. Ya está. Sí. Pues pobres calvos del mundo, uníos contra el asesinato en vuestra contra. No caigáis en las redes de los satánicos que quieren igual mataros. Estos satánicos realmente iban por los que hacen el calvo. Hacer un calvo que es no una es lo altra mismo cosa. que estar calvo. Hacer un calvo es una cosa un poco más fea. No, bueno, fea, a veure. Había, por cierto, una moda que estas modas tontas, vamos a decirlo, que era hacerse fotos haciendo calvos. Sí? Però tiene hasta un nombre. Esto hace poco salió. Però als anys 90, no? Quan no hi havia mòbils, no? No, ahora. ¿Sí? No, sí. Hi ha una cuenta d'Instagram que agafa coses d'aquestes, sí. De calvos, de culs, vaja. Sí, en llocs de viatge n'hi ha el Golden Gate, n'hi ha la tira del lloc, sí. I fan un calvo allà davant del monument, eh? Home, está bé, mira. Bueno, está bé, cadascú que haga lo que quiera, ¿no? Lo que me hace gracia es pensar ¿no? en qué se ha convertido Mark, que ya ve este tipo de cosas. Sí, abans era un noi recte, un tío más culto, era un tío de orden, recto. Ahora se pone a ver cómo la gente hace calvos y se hacen selfies. Era un home conservador, tradicional, i ara, què fas a l'Instagram veient calvos? ¿Me lo puedes explicar? Luego nos dirá que ¿Tanto daño le hemos hecho a este hombre? Buscava fotos vostres y em va sortir això. Claro, sí. ¿Cómo le hemos pervertido a este hombre? Con lo que fue. Bueno, què hem de fer, Marc? És 11:15 de la nit. Jo crec que hem d'anar a les xarxes socials. Sí, podríem anar a les xarxes socials. Sí. Tenim xarxes socials? Bueno... Home, l'estat del trending topic, què vols, televisió? ¿Qué quieres tú? Lo que tú quieras. No, un poquito de... el puto Amagoy. No, pobre mi. No, fem un repàs dels trending topics, que la actualidad viene encargada. Vinga, ràpidament, vamos. You blocked me on Facebook, and now you're going to die. Te contamos, más o menos, lo que se cuece en las redes sociales. You blocked me on Facebook. Us agrada aquesta sintonia, oi? És una miqueta canyera. A mi em recorda a Blade. Saps aquella del vampir? Sí. El vampir del... Com es deia aquella? El vampir. El vampir que era negre, no el Blàcula. No, ja. El vampir. No me'n recordo com es deia l'actor. En fi, ha estat a les xarxes socials, trending topic, que tenim, Toni? Es diu Wesley Snipes. Wesley Snipes. Això és pel concurs també, ja tinc correcte, un punt. Sí? Molt bé. Vaig guanyant. L'amic Wesley Snipes, que va sortir també a Mercenarios, perquè és amic de Stallone i tots aquests. Ens agrada molt, Wesley. A veure, trending topic ara mateix, com diu els diaris de sempre, incendia les redes, estalla Twitter.
Què està passant? Mira, ara mateix són les 22:16, 53 segons. Què està passant ara mateix? En aquests moments, com sempre, la televisió guanya. Sí? Tenim el programa First Dates. Ui, La que penya pesado. està veient el programa. Cada dia igual? No, va canviant. Els concursants són diferents. Ah, bueno. Però cada dia lo hacen, ¿no? Fins a... no, descansen el diumenge. Però és mucho, és molt ¿no? religiós aquest programa. Però és mucho. Descansen el diumenge perquè ja toca i tal. Es un programa que está bien, pero como todo, lo quieren explotar al máximo cada día, no puede ser. Clar, bueno, això vol dir que hi ha molta gent que té ganes de parella. Sí, bueno, sí, Déu-n'hi-do. sí o no. O no, o no. O el morbo, de ver, Vamos mira. al postureo y tal. A ver qué le dicen a este que es feo, ¿no? Como Bueno. aquel señor que la tía le dijo, ah, no, es que parece mi padre. Bueno, señora, pero mírese usted, ¿no? Que tampoco, a ver, no falte así al respeto. Vale que le puede parecer su padre, pero hombre, es que usted tampoco es la Venus de Milo, ¿eh? Dit això, ya está, claro, es que uno tiene que verse antes de criticar, ¿no? ¿Qué? Anem a parlar que també el hashtag aquí de Podemos, Sí, hombre. perquè estan amb la polèmica aquesta i històries que tenen allà a Madrid que volen fer fora a Cifuentes. Ah, Cifuentes, la Ja moción estan de censura también, ¿no? Sí, amb un pollo allà. Moción de censura a Madrid, al Barça... Benedito, vostè, sí, censura al Barça. I aquí mateix al programa també. Sí? Hem votat abans el Marc i jo, ja has guanyat, Jo he T'has ganat, quedat, me echáis. Sí, no, Bueno, quedes aquí. pues nada. Llavors tenen aquí molta polèmica, la gent està comentant. També tenim Montoro. En Montoro, Sí, Montoro. porque el Tribunal Constitucional ha tumbado... Ha tombado allò que no es poden perdonar els deutes. Els Sí? deutes no es poden perdonar. Són deutes i som calés. Sí. I ha dit que no. Era jo la... Que no com es deia? toca. L'amnistia fiscal. L'amnistia fiscal. Això no toca. Això no a toca. pagar, tots. Segur? Sí, però ho han anul·lat 5 anys després. I Sí, sí. al cap de 5 anys és quan... bueno, com es diu allò però- que prescriuen? Però si tu has gastat, mala sort. On estan els calés? A pagar, xaval. Tornaran els calés, tots els lladres? Anirà el, no sé, el No. cobrador del frac? Es moriran Casa per casa? No, es moriran tranquils a No, casa t'imagines seva. el cobrador del frac, casa per casa? Bueno, jo visc al costat del cobrador, el torero de los morosos o alguna cosa així. Ah, sí? Al costat del clínic, de l'Hospital Clínic de Barcelona, això és cert, al carrer Villarroel, diria jo, Camp Còrsega, viu el torero de los morosos, o de l'oficina. Sí. I jo em trobo un tio que va... que vaig allà pel carrer i me sale un torero ahí, Bueno. en traje de luces, Molt bé, molt bé. Un dia m'empitonarà, ja em clavarà unes... Esperem que no. Tu pagues allò sempre als impostos i ja I estàs si em tranquil. confon i em clava unes banderilles? No crec. No, banderilles... Ahir, per exemple, també teníem trending topic, malauradament en aquest cas, que era aquest noi que va morir a Londres, Sí. Ignacio Echeverría, va ser trending topic. Pobre, millor no ser trending topic per aquest tipus de motius. No. I passem al que va ser el dia d'abans, que era selectivitat. Bueno, selectivitat ja fa molts anys que la vam passar, no ens interessa. Per què? No interessa. No, que... Jo recordo que en el meu moment es deia allò de... És l'últim any, L'últim any de què? De la CL. Ah, sí, vaya. I tu pensaves, Vaya. com a futuròleg, espero que no guanyis la vida perquè no, encara està. Jo vaig tenir un professor de literatura catalana que no ens va ensenyar res i de nota mitja de literatura catalana a la selectivitat, nota mitjana de classe un 2. Un 2? Un 2, un i mig, no ens va ensenyar res, només es dedicava a mirar-li l'escot a les noies. Després crec que va ser un traductor més o menys considerat i no sé, li van fer homenatges i no I sé continuava mirant l'escot a les noies. què. No, ha traspassat. L'escot. No, ell ha traspassat. Ha traspassat. Bueno, és el que té. Sí, home, no passa res. Des d'aquí... Bueno, ens unim o donem no a la família. Sí, una abraçada. No donarem noms, però No? és allò que dius. No, deixem aquí. És broma. Hem de parlar del trending topic que era, el dilluns, sobre... Aquest m'agrada. Sí. M'agrada que sigui trending topic, no m'agrada el que, que suposa aquest trending topic, que és Madrid sin manspreading. Què dice? Tu dius, què és això? Què és manspreading? Pues és que ara de... Què és això? Això dilluns ho va petar, Això que... Sí, però és que ho va petar, que és notícia, perquè a Madrid el tema del transport públic està molt cansat, que la penya, ho direm així finament. Que se cuele. Se despatarra. Ah, correcte. Se despatarra la penya quan segu estius. Se despatarren perquè clar, no es poden creuar les cames perquè si no, no pots. I llavors ho multaran. O sigui que això no pot ser perquè no deixes espai a les persones del costat
digue-li noies o qui sigui, És molt lleig. O altres nois, també, no clar. pots espatarrar-te. No. Llavors hi ha aquesta polèmica de la gent que diu, és un tema físic, perquè clar, amb el que jo tinc allà al mig, clar, no puc creuar les cames. Depèn del que tinguis. però a veure. Bueno, clar, a no ser que sigui Rocco Siffredi, pues que igual no m'ho entenem, igual et fan una bula. A veure... Igual va el Rocco i presenta una bula i diu, clar, amb això no voldràs que ho faci. Yo hablo por mí, y nunca he tenido problemas de ese tipo, No, perquè tots els homes sabem que te la pots lligar al genoll. És broma, no. No he parlat de què, dic la motxilla, per exemple. La motxilla, clar. Sí, la motxilla. És un tema físic, llavors hi ha molta polèmica amb aquest tema. Tu imagina't com està el país. És de mala que educació. De polèmica per aquest tema que dius, home, igual a Madrid tindran més coses. Hi ha no? molts tios maleducats, Sí. també, que no... Al final diràs, bueno, no sé si és pitjor aquella persona que posa la música a tope, que dius... Hi ha També. unes coses que es diuen cascos, tio. Posa't els cascos. Clar, perquè abans el loro dels 80 tenia la seva gràcia, perquè nosaltres reivindiquem els 80 amb el loro de 10 quilos a l'esquena i a l'espatlla, Ja, clar. però un mòbil que sona fatal, perquè jo era hi-fi, era hi-fi, però un mòbil que sona com el cul, perdó per l'expressió, com pots posar reggaeton amb lletres masclistes repugnants? No pots. No pots. Això és prohibit, home. Doncs això de moment ha arribat a Madrid, de moment aquí a Barcelona no han dit res, podem anar alguns més tranquils que d'altres, els que ho feu. No, a mi no em miris, jo no me despatarro. No te despatarres, Marc és més de despatarrar-se. No, Marc, si pogués portaria un lanzallames al transport públic perquè li molesten els que canten, els que, no sé, els que... Tothom li molesta. És que s'està fent gran, Aquest noi, ostres... Ai, Entre que veu coses rares a internet i ja s'estava tornant tiquis-miquis... Li molesta tot. Ara, aquest noi de la gorra, que vagi també, home. Em sembla que ja està el tema de... Ja està. Sí, si algú vol escriure al nostre Twitter, és lliure, està obert. Avui, hashtag PZ647. Sí. PZ, perdó, PZ 647. 647. És el programa d'avui, que és 8 de juny del 2017, no oblideu, Sí. Arriben pràcticament ja les vacances d'estiu. Fem una miqueta de concurs, la presentació del concurs. Fem la presentació. Anem a veure de què va el concurs aquesta nit, quan falten 6 minuts per arribar a 2:15 d'aquesta magnífica nit de dijous a divendres. Cuando intento sonreír no puedo, siento un algo que me hiere dentro. Cuando intento ser feliz no vivo, y será porque no estás conmigo. Es la hora del concurso. Muy bien, esperemos que nadie haga el ridículo. Cuando llega mi amor, todo es distinto, todo es mejor. Cuando llega mi amor, canta conmigo su corazón. Cuando llega mi amor. Cuando llega mi amor, Toni. Gracias por mirarme así mientras lo dices. Siempre tan tierno. Home, molt bé. Siempre quedará Milán en nuestros recuerdos. Sí, aquell 14 de febrer de fa 8 anys quan vam veure Ronaldinho, a tope. Sí, bueno. Que bé. El concurs aquesta setmana va de cantants estrangers. Molt bé. Estrangers què vol dir? Perquè, clar, demà hi ha data i pregunta, no sé. Això depèn de qui t'escolti i diu, què vol dir estranger? A dia d'avui... Avui en dia s'ha de filar molt prim. A dia d'avui parlem de Portugal, Itàlia, França, Estats Units, Argentina, aquest tipus de cantants. De fora de l'estat. De fora de l'estat. I demà també encara, Demà també, val. Ja. Clar, I és aquest tipus de cantant que dius, alguna vegada, han cantat en castellà. Sí. I dius, bueno, pues heu d'endevinar qui canta. Bueno, jo soy clar, especialista. perquè no sempre és tan fàcil, dius, hòstia, quan canten en anglès o en portuguès o en no sé què, molt bé, però dius, i ara quan quién és? Li canvia la veu, dius, Ara què? Hòstia, la primera que és superxunga, aquesta és la de prova, Vale. Un cantant... Roxette. No, Eros Ramazzotti. Però si no ha cantat. Però ho sé. ¿Cómo comenzamos? Yo no lo sé. Mira, escolta. Vale, o sigui, canviem de secció. No, posa-la, ja veuràs. ¿Cómo comenzamos? Yo no lo sé. M'agrada aquesta veu nasal que tens. Bueno, jo paro el micro meu ja. Efectivament és Eros Ramazzotti que cantava aquí en castellà. Què, ho he patat o no? Ho has patat perquè aquesta és la de prova, tranquil. Puc fer un sí de Cristiano? És que no serveix. Aquesta...
Aquesta no val. Sí, que era molt fàcil, era conya de que era la més difícil. Aquesta era la més fàcil, ja us ho dic. Vale. Aquesta va ser la més xunga. Era per animar una mica el tema del concurs. La demostració ja vaig molt a tope, Molt a tope. Un rascado de guitarrita i ja està. Què, Marc, anem a la publi o no? Després d'aquesta demostració del bitxo. És com la duodècima, això. Anem a la publi, Marcus, vinga, som-hi. Pressupost zero. Repites tanto esa frase que ya no significa nada. Pressupost zero. Ràdio Cornellà, 104.6 FM. T'agrada aquest programa? Descarrega't ja l'aplicació gratuïta Ràdio Cornellà per iPhone i Android. El podràs escoltar, compartir i descarregar. Ara, ho tens més fàcil que mai. Gaudeix de Ràdio Cornellà quan vulguis al teu mòbil. Si et truquen per telèfon o a la porta, si t'aturen pel carrer, sempre que et preguntin quina emissora escoltes, tu ho tens clar. La teva resposta és Ràdio Cornellà, per descomptat. Ràdio Cornellà, sempre al teu costat. Salut, medi ambient, voluntariat per la llengua, biblioteques, síndic de greuges, solidaritat, gent gran, seguretat, dones, educació. A 2:15 de la tarda, l'entrevista, on parlem dels temes que més t'interessen. L'entrevista, de dilluns a divendres, a 2:15 de la tarda, a Ràdio Cornellà. Roger, desperta, que tornem els dissabtes al matí. És hora de canviar el despertador. Nostra dansa, cada dissabte de 9 a 11 del matí. El teu programa de sardanes, música per a cobla i molt més. Amb la Patricia, el Carles, el Jordi, el Marc, el Roger i 2 noves incorporacions. La Laia i el Roger. I recorda que a Ràdio Cornellà la sardana mai faltarà. Los domingos de 19 a 21 horas tienes el Club de los 80. El Club de los 80, con lo mejor del ítalo, disco, funky, pop, versiones, rarezas y temas inéditos. Todo esto tan solo en el Club de los 80, en Radio Cornellà, con Carles Peñalver. El Club de los 80, ¿te lo vas a perder? ¿Tienes una dura semana? Nosotros te ayudaremos a relajarte. Los viernes de 10 a 12 de la noche, toda la música, Deep House, Lounge, Garage, porque otro mundo es posible. Paradis Hypnotic, con Ray Ortega en el 104.6 de la FM. Pressupost zero. Mi tesoro. Recuerdo a otro bondadoso visitante de los cielos que vino en son de paz y después murió para luego volver a resucitar. Se llamaba E.T., el extraterrestre. Adoro a ese pequeñajo. Dame el dinero, Toni. Lo tienes claro. Si volem... ¿Cómo se llama el programa? Sí, pressupost zero, pues correcte. Clar. A cara de perro, Marc Fort i jo combatiendo en aquest concurs que ens tens preparats. Sí, espera que tire un poco de barro aquí para darle un poco más de... Recorda'ns quines eren les bases del concurs d'aquesta nit. Sentirem cançons, són de cantants estrangers, però que ho fan en castellà. Llavors aquí està la gràcia, perquè dius, ostres, igual no tinc tan calat el tema de, no sé,
Pels oients que s'incorporin avui, recordeu que és un concurs on només participem els membres d'aquest programa. Home, és tradicional ja si algú vol participar, no sé, via Twitter o trucar per telèfon, ho poden fer. Sí, però no guanyaran res. Bueno, per tant, pot passar. Aquí teniu el Twitter, #PZ647, #PZ647, del pressupost zero. Vosaltres mateixos. Anem per la primera cançó. En aquest cas, tu has guanyat el servei. Això és com el tennis. És a dir, la que he posat abans d'Eros Ramazzotti, tu has encertat, llavors tu faràs el primer servei i a la restada estarà al Marc. Recordeu que era aquell de ¿Cómo comenzamos? Yo no lo sé. Però millor cantat. Sí. Que Marc mira com dient, no sé per què m'ho curro i després aquest canta sol. Molt bé, anem a per la primera. Molt difícil això, Molt bé, Ostres, molt difícil això. Pum, pum, pum. Tum, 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 tum. Bueno, esto, ¿qué? Aquí no canta ningú, Aquesta part ja és molt de... Ja aquest... Dios, sí. Això és molt típic de... A veure. Esperarem, sí, és que em sona molt, però no és. És que ja... s'allarga, Abans has encertat sense cantant. Vinga. No. S'allarga molt, És una noia. És una noia, sí, ja m'ho suposo. Per què ho suposes? No, pel ritme. Ui, aquí després ja parlarem d'això. No sembla... No apela al ritme. No sembla creator de thrash metal. Bueno, podria ser. No. La noia que cantés thrash metal. Veig que és una noia. Però això és molt de... Ui, que ha dit allà... Madonna! Certo. És Vogue, això. No. És Madonna. Què? Ara la sentim una mica. Com t'has quedat, Marc? Només t'ha costat 1 minut i mig, tranqui. Bueno. Però està molt bé, Aquesta era xunga, Però era xunga. L'escoltem? Li costa una mica, però sí, és ella. Sí. Molt bé. És que... la cançó no la conec, realment, però aquells acordes... El ritmilla és molt de Madonna. Sí, m'han recordat a Madonna, a Vogue, i m'he lanzado al ruedo. M'he tirado a la arena y... No te tires a... Bueno, anem... No, però sí, T'havia molt llançat. Anem a per la següent, que li toca al Marc, Yo sé que te amaré. Sé que en este momento sientes que no podrías volver a amar. Backstreet Boys? Backstreet Boys. Joder, que tio. Un mite de la meva adolescència. Joder. T'hem passat oscur, Quina cançó és? I'll never break your heart. Traduït és Mai et faré plorar. Juntos por siempre. No, aquest era Stevie Wonder. Molt bé. Backstreet Boys cantant en castellà. Molt bé, sí, està bé. No era fàcil, sembla que no, però dius, ostres. Aquests són els que cantaven Everybody. Sí, aquests. Yes. Molt bé, ja està. Bueno, ja han conegut una cosa més del Marc. Està bé. Ho tenim aquí. Backstreet Boys, Backstreet Boys. Mai ho hagués dit, No, jo pensava que era més de Sau. Jo pensava que era més de... Spice Girls i Jennifer Lopez. No sé, jo veia més amb Bach, Mozart, no sé. Però clar, és que era adolescent als 90. També. És que li portem 10 anys o més. Deixem aquí els Backstreet Boys i anem per la següent. Vinga. Intimacy. Et toquen les noies a tu, Honesty. Commitment. Ja lo sé. You. Espera. Me. Sí, crec que sí, Espera. Us. Si yo fuera un chico. Beyoncé. Yes.
Això és mig punt, només. Bueno. Hi ha molta pressió. Se sentia de fons. Jo lo sé. Bueno, Beyoncé, Ei, no és fàcil, escoltem no a és tan Beyoncé. fàcil. Que vea primero y me voy. Me voy. Com Bengal, yo me voy. Saldría a buscar Vamos, todos juntos. chicas por montón. Vamos. Chicas por montón. Ho deixem aquí. Molt bé, de moment. Com ens agrada Beyoncé. Semblava més difícil. Espera, que sube el estribillo, ¿no? Una mica. Sí. Sí, la fora. A veure, aquell do de pecho. Chico. Qué bonita, ¿eh? Qué bonita canción. Qué canción. bonita. Beyoncé, també. Anem per la següent, que li toca al Marc. Tens pressió, Marc? Molta. No. Faig com si em tirés un penal al Marc, i jo vaig movent-li la bola. Jo sóc el porter i li vaig movent la Jo bola. era porter de futbol sala i vam guanyar la lliga. Sí. Però mira, ara t'estic tocant la bola. Escoltem una mica. Tens pressió, eh? Sí. Yo no vi las flores marchitar. Sembla que deia el Marc. Ese frío en tus ojos al mirar. No vi la realidad. Me ibas a dejar. Dicen que la vida, baby, no es como Yo. para aprender hay que Yo lo sé. Era americà? Yo lo sé. Bon Jovi. Yes, Bon Jovi. Ei, que ara escoltem. ¿Cómo lo petamos? Ostres, has estat a punt, eh? Hi ha un nivell avui. Està la cosa... Venga, súbelo. Ara, baby. No voy bien con la batería, no estoy acompasado. Efectivament era Bon Jovi. Que de bé. moment porta ja Bon Jovi Backstreet Boys. 2-2. 2-2, eh? Llançament de penals. Anem pel David. Sempre li toquen les noies. Sí. Ahora que ya mi vida se encuentra normal. Maria Carey. Tens una altra oportunitat. No anaves malament, és americana. Seria aquest estil, però no és Maria. Cristina Aguilera. Yes! Sí! Podria ser mig punt, però bueno. Hombre! Hauria de ser mig. En cas d'empat, els dos, diguem que aquesta penalitza. Vale. Però sí és Cristina Aguilera. És que el gorgorito aquest fet, el vibrato... Aquesta. Clar. Vibrato me ha engañado. Algo, sí. Ara sí, clar. És ella. M'he equivocat. Canta millor que Beyoncé, no? En castellà, sí. Bueno. Li costa menys. A veure, no faríem... Aguilera igual diu alguna cosa, no? Bueno, sí. Bueno. Ara anem per una gran cantant i que... I millor persona. A mi personalment, a més, m'agrada molt i donaré una pista. Sí. Li toca al Marcus. Sí. Aquesta dona... Home, pista. Què vol dir pista? Pista perquè em fa gràcia i jo faig el concurs. Vale. El seu aniversari coincideix amb el meu aniversari. 28 de maig. Sí, també Chiquito, però no l'he posat perquè no tocava. Chiquito, del 28? Sí, també. Li toca al Marc, abans de que et llencis tu. Tinc dubtes, però direm Kylie Minogue. Molt bé, aquests dubtes. Ostres, que tio, eh? Per la base sí, és un estil... I la bagueta, eh? Vale. Clar. Ara ja sí. Que bé, eh? Kylie Minogue, bueno... Arribem a la part final del concurs, queden 2 cançons, és a dir, que ja és el penal que decideix tot. En cas d'empat guanya el Marcus, clar, Sí. per aquesta... Però molt bé, el nivell és molt alt, es nota que és final de la Champions. Sí. Final de temporada ja es nota que aquí ara arriben tots millors. Això al setembre, aquest ha estat un trunyo. No, estem desentrenats. Però ara ja, molt bé. Anem pel
Pol David. A veure. Espera't un moment. Home. Ostres. En mi larga noche en soledad, si el error fue amarte. Ostres, és que Déu-n'hi-do, ha agafat canció ligera, per a tope. Això és de gente joven, com a mínim. No creguis. Donaré una pista. Abans has dit el nom. Home, sí, clar. Mariah Carey. Mariah Carey. És Mariah. Mariah Carey. Seria un altre mig punt, això. Un altre mig punt, bueno, sí, però és que si no la cosa no... Bueno, és Mariah, sí. Mariah Carey. Bueno, molt bé, molt bé. Sí. Està bé, però has agafat una difícil, Bueno, igual aquesta és molt difícil pel Marcus. Bueno, a veure. No, que no és difícil, ja t'ho dic. No. Ha quedat la més fàcil pel final. I em pone la pierna encima. És que a mi, diu, si vols parlar, diu, ja saps. Vale. Tu mismo. Sentim l'última. Ja la sé. Què? Robbie Williams. Home, quin escàndol! Vaya, però és que això l'ha regalat el títol. Fuera! Déjala sonar un poco, a ver, venga. Vaya, escándalo. A mí me daría vergüenza ganar un concurso así. A mí no. Primero fue Obrevo de Becler y ahora gana con el escándalo de Toni Jiménez. Hem de dir que... A mí me daría un poco de asco. Mentre sentim a Robbie Williams, que hi ha hagut un moment clau que ha estat quan ha dit allò de Bon Jovi, que aquí estava la cosa una mica xunguilla. M'ha suat una mica el Marc, l'he vist allà en plan... Sí, que tenia aquell accent americà, així... ¿Por qué? Ja ho diu Robbie Williams, Angel, un escàndol de concurs. I ara els... Vinga, tots... Sembla una tia, no? Sí, perquè fa un falset així, no? Una cosa rara. Això vol dir que anirem a un karaoke l'últim dia. Sí, pues hi ha un per aquí al costat de la ràdio, què? Hi ha un karaoke? Hi ha un bingo, però karaoke no. Un bingo... Casino. Podem cantar allà, no? No es pot cantar allà la línia. Sí, no, podem fer com Los Vingueros, la pel·lícula... També. Hilera, raya de esas. Bé, molt bé, doncs he guanyat. Un atracament, però de libro. ¿Por qué? No, sé que... ¿Por qué? ¿Por qué? Fins aquí el concurs. Molt bé, doncs després d'aquest gran atracament on Marc Força ha proclamat campió del concurs d'avui, un concurso auspiciado y engendrado por Toni Jiménez, que le ha dado el título en bandeja de plata a Marc Fort. Ha habido un mamoneo ahí terrible. Ja faré un acte al TAS, al Tribunal d'Arbitratge... Fes-ho al Tribunal Constitucional, que d'aquí 5 anys parlem. Aquest sí, a poc a poc. Molt bé, doncs després d'aquest concurs, el Marc Fort com a campió ja té la seva... Mentre Robin Williams Robin va traspassar també. Doncs mentre Robbie Williams continua cantant, el Marc Fort ja té preparada la seva secció, com sempre, culte, una secció que ens apropa música clàssica, himnes i altres peces de la història. Endavant, Marc, com a campió, tens el privilegi d'iniciar la teva secció. Endavant. Marcus, aquest redoble és el que et marca a l'inici de la secció sempre. Què? Avui ja de seguida s'aproparà aquest final de temporada teu on ens posaràs a prova amb uns exàmens. Un test de 10 preguntes? Sí? Sí, és test, tindreu 3 opcions, no us quedeu. Ens valoraràs els nostres coneixements adquirits a través de la teva secció. Sí. Musicals. Farem un test, així... Encara he de decidir si els fallos descompten o no. Bueno, de moment no.
Això pots parlar amb el teu amiguet, aquí el Toni Jiménez, el que fa concursos a la carta, perquè guanyis. El tema és arribar mitja hora abans, comentar el tema i ja està. Està tot aquí. Ja us ho podeu manegar entre vosaltres. Però avui, què ens Pensa que apropes? parlar de mi malament és com parlar malament del Dalai Lama, tu mateix. Ah, sí? Sí. Bueno, el Dalai Lama és... Que no Manolo Lama. Ni Manolo Lama, nostre profe també, de Manuel Lamas. Manolo Llamas. ¿Llamas o Lamas? ¿Llamas? ¿Lamas? ¿Por qué Lamas? No sé, no me acuerdo. ¿A quién llamas? Bueno. ¿A quién pensabas en Lamas? No, Fernando Lamas, el rey de las camas. ¿No? No. No era Lamas? Fernando Lamas, el rei de les cames. Ese era l'americà. Sí, l'americà. El fa con Cres. Bueno, ja està, i el seu pare, Lamas, també. Anàvem a la teva secció, Marca. Ens hem anat con Lamas. Quan vulgueu, tranquil. Sí, me voy a hacer un abrigo de llama. No, de lana de lama. Què? Avui, us porto una obra d'Edvard Grieg. És una composició clàssica que és de les que més m'agrada a mi. Sí. A veure si la coneixeu, perquè aquesta cançó que és superconeguda, Ja ho dic, ja avanço. Ai, sí, això és de la granja San Francisco? Sí, del miel de la granja San Francisco. Això de l'anunci, a mi se'm va quedar. Sí, música, cultura, a través dels comercials, dels anuncis. Sí, però de quina obra és això? De la primavera. Primavera. De Vivaldi. No. És uns 150 anys posterior. Bueno, 150 anys. I una miqueta més al nord. En lloc d'Àustria ens en anem cap a... Finlàndia, Jurupuki. Cap a Noruega. Noruega. És Pirgin, d'Edvard Grieg. Ostres, aquesta era xunga, Sí, era molt xunga. És una de les seves... El Pirgin són dues suites, aquesta és la cançó inicial. Per nosaltres sempre serà la granja San Francisco. De Guadalajara. De tota la vida, Però bé, veus, ens has culturitzat ja. Pensaven que era la música de la miel. Mira. Però això és... Ai, de seguros. D'alguna d'això de seguros, també? Sí. Això és d'abans de la tele, és de 1874. Vaja. Sí, això és el Pirgin, es diu l'obra, està basat en un conte del gran Ibsen. Ibsen us sona, no? Sí, aquest jugava, no, a l'Ajax? No, el Feyenoord no. No, si era de Noruega, com es deia aquells noruecs que jugaven, que van jugar 2 o 3 anys a la Champions contra el València. El Torn. El Göteborg. No, el Göteborg és suec. De Suècia. No me'n recordo, Bueno, algo així. Era de Noruega aquell equip. I què més? Ens ha agradat aquesta? Altres delicatessens. No, avui he portat tota aquesta. Només aquesta. Vale. És aquesta i una mica d'això. Bueno, es va publicar el 24 de febrer de 1876. Sí. I això, Edvard Grieg, que és de 1843 a 1907, és l'època que va viure, aquests 70 anys, més o menys. Bueno, una època convulsa, però interessant. Bueno, va ser un dels grans compositors escandinaus i va deixar una gran influència que a hores d'ara encara els compositors actuals encara els hi dura. Molt bé. I això que era viking, Viking. El Viking sí que era un equip noruec que va jugar contra el Barça. I el Rosenborg. Això, el Rosenborg. Era l'equip que volíeu. Això, el Rosenborg, correcte. Ja està. Con Cariu, no? Cariu, això, John Cariu, correcte, de València, ahí està. Molt bé. Típic noruec, no, el Cariu? Sí. A mi se m'estaven oblidant les coses, de no practicar-les. Les coses? Sí, això dels equips, de tot allò, jo m'ho sabia tot abans, el Flamurtari, el Fram de Reykjavik, però ara se m'oblida perquè no ho practico. Les típiques coses que trobes a falta, només en les converses de parella. Sí, és que ara... Cariu, te'n recordes quan jugava al Rosenborg? No, Cariu i tal. Si no, ja no parlo ni del Mollerussa, imagina't tu. Ara parlaràs del Girona primera. No, ni això. Però... Siga dando esplendor. A veure, espera que trobi per on anava. Hombre, s'ha perdut. Sí. La durada original eren 90 minuts, constava de 23 peces. Sí? 23? Sí, eren 23 composicions, però al final la va anar versionant amb el temps i van quedar amb 8. Bueno. Són dues suites de 4 peces cada una. Aquesta que sentim és de la
de la primera, és l'última de la primera suite, diguéssim, de la primera part. La que nosaltres pensàvem que era de la Miel de la Granja. No, aquesta és una altra. La primera era Morning, es diu al matí. Al matí. I aquesta és, a veure que sortia el títol, la dansa d'Anita. És també força molt coneguda. La dansa d'Anita, Jo estic pensant en una altra cosa. Una pel·lícula, també d'aquest tipus. La dansa d'Anita. Aquesta la veien al Canal Plus, no? Sí, amb ratlles. Sí, veieu ballar tot. O a la plaça Urquinaona de Barcelona. També. I al carrer Aragó també hi havia una altra. I a la plaça Espanya també hi havia una altra. El Rex. Però quan feien sessió doble, que ponien pel·lícules de Goofy. De Goofy, molt bé. No, jo vaig anar a veure una que era de Bud Spencer i Goofy. Era el sessió doble, somos viejos aún. Sí, molt bé. Després ja van fer altres coses, també con pelo, però... És igual, canviem de tema. Seguim en cultura escandinava. Per acabar diré que l'obra explica els viatges que Pilgrim fa pel món. Sí. I que en cada lloc on va, Edvard Grieg va utilitzar instruments una mica així més tradicionals. Molt bé. I aquesta és l'obra més coneguda del compositor d'Edvard Grieg. Està molt bé. Doncs ens agrada molt, Aquesta també va per examen, no? No, aquesta no. Perquè aquesta ja se'ns ha quedat, Com ja hem esborrat la Miel de la Granja San Francisco, i ara ja hem anat a Noruega, aquesta. L'examen ja està fet i això no entra. Molt bé. Doncs anem... Escolta, si tu veus l'examen, me'l passes, Sí. Anem una mica de... Està l'ordinador, casa meva. Abans de la màquina del temps, fem unes recomanacions ràpides? Ràpides, sí. Vinga, som-hi, quan vulguis. Marcos, recomanacions... No tenim música de recomanacions? No tinc la sintonia per aquí. La sintonia? Bueno, doncs mira, amb la música del noruec. Ja està, recomanacions, Toni, per al cap de setmana. Cap de setmana, com sempre, que ens ha deixat la Isa, i com sempre també hi ha molt per jalar. La Isa Sánchez, sempre al pie del canyón, està fent producció avui. Pensa en nosaltres, sí, perquè clar, aquesta setmana una de les coses que havia era a Vista d'Hotel, que és del 2 a l'11 de juny, o sigui, s'acaba aquest diumenge, on es poden visitar les terrasses dels hotels més xulos. De Barcelona? De Barcelona, que fan tot tipus d'espectacles. Aquesta ciutat germana, DJs, masterclass, natació sincronitzada, que he flipat aquí, natació sincronitzada. Has de veure molt per veure això. Sí. Però bueno, clar, veus 4 gin toni i diu, aquí ja feien natació sincronitzada, i tu creus, clar. És el que hi ha. Això a Barcelona, també. De tapes per Barcelona, com no? Sé que si et cansa ja de Terrassa, dius, anem de tapes del 8 al 18 de juny. Torna la ruta de les tapes organitzada per Estrella Damm i 65 locals ofereixen tapa i quinto per 2,5 euros. Bueno, està bé. A Barcelona està bé i a Cornellà també tapes de tota la vida, I també a la Rambla fan el tast a la Rambla, també fan de tapes, és a dir, que vas per allà i també del 8 a l'11 de juny, o sigui que s'acaba aquest diumenge, també hi ha tot tipus de tapes i, bueno, allà mateix ho pots trobar a la Rambla. Moltes tapetes. Alguna cosa més per acabar? Per acabar, si vols, parlem de la 25a Mostra Internacional de Films de Dones de Barcelona, cinema fora de joc, que tenim aquí al Raval, sí que hi ha la plaça Salvador Seguí, es pot seguir, hi ha pel·lícules i, tot tipus de pel·lícules de dones i que estan molt bé, que s'han de veure. Us agafeu el metro, el tramvia o... Tenim Cazadores del Mar, a Massan. Està bé. El diumenge a les 21:45. Bueno, no està malament, 3:45 de la nit. Sí, hi ha molt de tot, Està bé. Doncs mira, tenim 2 minuts i mig, farem una miqueta ràpido repaso de la màquina del temps de músiques. Venga, vamos allá. Quiero comprarme un DeLorean para viajar años atrás. Todo lo que les pido que hagan es que asistan como testigos a la demostración de la posibilidad de movimiento en la cuarta dimensión. 2 minuts per arribar quasi al final del programa. La màquina del temps musical 1981. Ens traslladem quasi 37 anys enrere. No, 36. I Surrender de... Rainbow, és una mica de heavy, així, diferent. 1982, aquesta sí que us molarà. Paul McCartney, Stevie Wonder. Doncs sí, ja me'n recordo d'aquesta. Que maca, Que maco, sí. I us en recordeu d'aquesta? Vídeo? Vídeo, La noche no es para mí. Ja que està de 1984.
Sintetizador tope. Azul y Negro, El Hombre Lobo, 1984. Un any després, Iván cantava Baila. Baila. I el 1986... Mr. Broken Wings, 1987. Oh! David Bowie, per mi sobrevalorat, però bé. Ara que està de moda, doncs no, sobrevalorat totalment David Bowie, que el cielo este, per això. I el 1988... Oh, el gran Tino. Tino Casal, Eloís, i una altra que sonava no al 1988, sinó al 89, Alaska. És un zombie. Alaska y Dinarama, ¿eh? Del otro mundo para estar conmigo. Que gran, 1989, va donar molt de sí. I acabem aquest repàs de la màquina del temps a 1990 amb Los Rebeldes. Oh! Us en recordeu de Los Rebeldes? Mia, sí, i tant, un clàssic. Sí, que és una lletra una miqueta, però no és una lletra d'aquestes de reggaeton. Diu que és mía solo en mi... Res a veure amb la lletra de... No. Despacito. Es mía en mi imaginación y nunca sabrá de mi amor. O sea, todo puro, eh? Oh. Molt bé, que maco. Ens agrada, que maco. Vaig anar a fer de pixapins l'altre dia. Sí, ara que dius que macos, pixapins, doncs sí. Ah, sí? Sí, no, home, però no de pixapins de veritat, vale, sinó a gaudir del que és els pobles de Catalunya. Vaig estar a Bordils, província de marcació de Girona. I què tal, molt bé? És un poble empordanès que està adscrit a la comarca del Gironès. I et van ensenyar els arbres? Vas veure arbres? Sí, vaig veure arbres, vaig conèixer... Clar, que després... no hi havia molta gent allà. No te'n recordes després del que... No sé, del Rosenborg, no m'estranya. És que fas coses rares. Però atenció, perquè el Bordils és un equip d'handbol que juga a la divisió d'honor plata. És com si fos la segona divisió espanyola de futbol, però un poblet de 1.700 habitants té un equip a la divisió de plata. Molt bé. Que per sobre només està la Soval. Ten molt de mèrit. Força, Bordils! Pau Campos, l'entrenador que ha marxat a Romania, eh? Ah, molt bé, també. A nivell professional. Hem de marxar al Bordils, som del Bordils, a tope. Marc Fort, com sempre, el control tècnic magnífic. Toni Jiménez, que li ha donat el concurs, un escàndol. Bona nit. Nathalie Gameisa Sánchez, Yolanda García, Pepe Parra, us ha parlat David Amador també. Recordeu que la setmana que ve no tenim programa, perquè són les festes del Corpus. Tornarem el 22, penúltim programa de la temporada. Una abraçada, un petó molt fort. Força al Corpus de Cornellà. Força nit. A tope. As my body's beat, they should